Reus, l'Ajuntament de Balaguer avala l'actuació policial de dos agents de la Guàrdia Urbana que dimarts van retenir un menor d'edat i li van clavar un cop de puny i ruixar la cara amb un esprai de defensa quan ja el tenien immobilitzat a terra i aquest no oferia cap resistència. Des del consistori consideren que es van seguir tots els protocols legalment establerts en matèria policial. Segons un comunicat difós per la policia local de Balaguer, els fets van passar dimarts cap a les 2 de la tarda al carrer Barcelona de la capital de la Noguera, quan els dos agents van veure el menor d'edat creuant la calçada per fora del pas de vianants i passant per davant d'un vehicle que va haver de frenar bruscament per evitar atropellar-lo. Segons la versió de la policia, quan la patrulla va advertir al noi d'aquesta mala praxi, alhora que li van demanar que es posés correctament la mascareta, aquest es va encarar un dels agents amb actitud desafiant i amenaçadora. Va ser aleshores quan l'altre agent va intervenir apartant-lo i es va entrar en un forcejament en el qual el jove hauria agafat la mà a un dels agents i mossegat el dit pols a un dels policies. Van caure a terra i la Urbana va haver d'intervenir fent ús de l'esprai policial de defensa. Segons la policia, no va ser fins que va arribar una altra patrulla que entre els 4 agents van aconseguir reduir i emmanillar el jove, que va ser detingut per lesions als agents i per desobediència greu. Tot seguit va ser traslladat a la comissaria dels Mossos d'Esquadra on se li van obrir diligències. Segons el mateix comunicat, arran de la intervenció, els dos agents estan de baixa com a conseqüència de les ferides patides. El menor va declarar en presència de la seva mare i l'advocat i posteriorment va ser deixat en llibertat.